Hola, bona tarda. En primer lloc, voldria agrair al Centre d'Estudis Jurídics l'haver-me convidat a aquesta conferència. En segon lloc, pel que fa referència als honoraris, no sé si el fet de cobrar o no dependrà que el govern central faci la transferència a temps, però vaja, si voleu ja us enviarem un correu per confirmar-ho. Pagarem, però no quan, eh? Això no ho veig. Bé, doncs, en primer lloc, bueno, en tercer lloc seria ja, no tenia previst els dos primers, suposo que tots els que heu vingut aquí no espereu que us faci una classe magistral jurídica sobre l'ordenament jurídic espanyol en matèria d'execució hipotecària, bàsicament perquè crec que en general els punts bàsics són coneguts per tothom i si ara em dediqués a fer una descripció, diguem, escèptica de quin és el contingut de l'ordenament jurídic espanyol, doncs crec que seria massa avorrit i no valdria la pena haver vingut a escoltar aquesta conferència. Per tant, el que tinc pensat fer és donar una sèrie de, evidentment, pinzellades sobre l'ordenament jurídic espanyol i, arran de la mateixa, emetre una sèrie d'opinions o valoracions en certa mesura des d'una perspectiva crítica. Especialment en el moment present en què estem pendents, crec que és en principi està previst pel dia de demà que es publiqui o es faci, es doni a conèixer el contingut de la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea sobre la qüestió prejudicial europea plantejada pel jutjat mercantil 3 de Barcelona i demà tindrem més informació. És a dir, està en un moment bastant d'expectativa i crec que el que toca ara, més que fer una descripció avorrida i narrativa de l'ordenament jurídic, és fer una sèrie de valoracions, opinions i, en la mesura que sigui necessari, possibles crítiques. Precisament arran d'aquesta perspectiva més aviat crítica que adoptaré, se'm planteja una qüestió prèvia. Crec que aquí hi ha uns quants jutges companys i crec que podria ser interessant començar amb una petita reflexió prèvia sobre fins a quin punt un jutge, un magistrat, un membre del Poder Judicial pot fer certes valoracions crítiques sobre un determinat contingut o part de l'ordenament jurídic. Ho dic perquè, evidentment, a part de ser jutges, som ciutadans, tenim el dret fonamental a la llibertat d'expressió, però també tenim un règim estatutari més restrictiu, més limitat, i en concret la Llei Orgànica del Poder Judicial ens preveu a l'article 418 una falta greu que fa referència a que els jutges no poden textualment dirigir als poders felicitacions o censures pels seus actes invocant la condició de jutge o servint-se d'aquesta condició. Això pot ser un límit, però en qualsevol cas, és a dir, ja avanço que a la meva exposició no hi haurà cap felicitació al poder legislatiu pel contingut de la regulació de l'execució hipotecària i en principi tampoc hi haurà cap censura, però esclar, no és un tema tan clar on està el límit entre la censura i la valoració crítica. En aquest sentit, per evitar cometre públicament una falta greu, vaig examinar alguna resolució del Tribunal Suprem sobre aquesta matèria i bàsicament ve a dir que els jutges, certament tenim una limitació al dret fonamental a la llibertat d'expressió, no podem fer valoracions o crítiques que vagin dirigides a un acte d'un altre poder, com pot ser, per exemple, l'aprovació d'una llei amb un determinat contingut, i que aquesta limitació no es limita als actes jurisdiccionals, és a dir, quan estem a sala de vistes amb la toga posada.